Les opcions per aquest Sant Jordi són múltiples. Roses preservades, una nova tècnica que permet aguantar la rosa durant mesos. Es venen en testos de rosers. Roses de metre i mig i de tots els colors. Tot i que cap li fa ombra a la roja tradicional, enguany tindrà un competidor. La majoria seran roges perquè la tradicional és la roja. Però en tindrem grogues perquè hi ha gent que voldrà acoplar una de groga o la voldrà groga sola. I després també tenim, han comprat espigues grogues i en vez de paper han ficat una roba molt bonica en color groc. Vull dir que roja i groga serà. La reivindicació per l'alliberament dels polítics empresonats farà viure un Sant Jordi groc. Entitats com Òmnium animen a comprar els dos colors. El gremi de floristes preveu més vendes, 7 milions de roges i 600.000 grogues. El problema és que les grogues no es cultiven a Catalunya. Claro, nosaltres des de fa bastants anys estem comprant als cultivadors nostres d'aquí, que sigui de més cercania, claro. Llavors no els podíem deixar tampoc penjats en el sentit de que la gent sabe en què respondrà només en el roig, perquè és clàssic, però si volen un complement tindrem el groc. Els floristes també reclamen regular la presència de parades de venda de roses al carrer. Primer és que tenim la qualitat de rosa a la màxima i després tots els complements que li fiquem. Li fiquem dracs, li fiquem uns llaços, li fiquem una mica de flor seca, rama. A la floristeria li hem de donar una miqueta d'artesania, que és el que som nosaltres floristes, no? És el que reivindiquem. Jo crec que és el dia més bonic de l'any per a nosaltres. El que passa que també pateixes molt, realment, perquè, clar, és molt difícil tallar-ho tot a mida. Saps el que vull dir? Vull dir, les roses, demà encara en pots vendre alguna, però les roses, si et queden un grapat de roses, al cap de 3 dies les tens que tirar. Vull dir que és molt bonic, però al mateix temps ens toca patir una mica sempre.